Un plató no és perquè el pròxim 16 de gener farà 30 anys de l'emissió del primer Telenotícies de TV3 i Televisió de Catalunya presentarà un canvi d'imatge en els seus informatius. L'emissió es farà des d'un plató virtual que permetrà als conductors tenir més mobilitat. L'objectiu no és altre que oferir una informació més clara, més entenedora i més gràfica. En el Telenotícies Vespre fa una aposta per l'anàlisi. L'editarà i presentarà Toni Cruanyes, periodista de TV3, que ha estat cap de la secció d'Internacional, corresponsal a Londres i que actualment informa des de París. Ariadna Oltra presentarà en Time Time un programa setmanal d'actualitat. Els canvis també seran visibles al cap de setmana. Ramon Pellicer serà el nou editor del Telenotícies Cap de Setmana, que presentarà conjuntament amb Agnès Marquès. La periodista Lídia Heredia presentarà els matins a Elena García Melero. Els telenotícies migdia continuaran amb l'estil directe d'informar de l'actualitat de Catalunya i el món. Es manté el model actual amb els conductors Carles Prats i Núria Soler. Mariona Bassa i els delegats territorials conduiran els telenotícies comarques, oferint les notícies queda més molt pròximes. Per recórrer, a partir de moment, del 16 de gener, els telenotícies del... i programes informatius tant de TV3 com del 324 oferiran una nova imatge unificada amb professionals amb trajectòria a la redacció de TV3.